Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda a aquesta nova sessió que hem preparat des de la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat en col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública i que anirà sobre la implementació dels fons del Mecanisme de Recuperació i Resiliència. Us informo que aquesta sessió s'està enregistrant i en uns dies la tindreu a la vostra disposició. També el document de la presentació us el farem arribar. Si teniu qualsevol dubte, us agrairem que deixeu els comentaris, consultes, en l'apartat Questions and Answers que teniu a la sessió de Zoom, aquí sota la barra, perquè així queden enregistrades i us donarem resposta de totes. I el mateix, farem el recull de les preguntes i si no podem contestar-les avui, doncs us les farem arribar també per correu. D'acord? Avui us faran presentació de continguts des de la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat, d'una banda la Gemma Gené, que és la responsable del programa del mecanisme de recuperació, la Dolors Torné, que és la responsable d'anàlisi i assessorament jurídic del mecanisme també, i d'altra banda, la Laura Maza, que és la responsable de comunicació. Llavors, si us sembla bé, ja donem pas a l'inici de la presentació. Gemma, quan vulguis, et passo la paraula. Bon dia. Bon dia, gràcies, Carme. Bé, bon dia a tots. Benvinguts i benvingudes a la sessió d'avui, que hem titulat Implementació dels fons del Mecanisme de Recuperació i Resiliència, i que doncs, té per objectiu reforçar i aprofundir en tot allò referent al compliment de normativa i que té afectació directa en la gestió i execució dels vostres subprojectes. D'acord? Per tant, doncs, la voluntat és reforçar principalment com complir els principis transversals que ens marca la normativa i donar-vos eines per la seva implementació, per tal que la gestió i l'execució doncs, siguin el més eficaces possibles. En aquest sentit, doncs, estructurarem la presentació amb els següents apartats. Farem un breu repàs. Sé que sobradament doncs, tots sabeu el context d'aquests fons, del mecanisme de recuperació i resiliència. Farem una breu pinzellada, atès que hi ha hagut novetats recents, principalment pel que fa a la renda. Després repassarem amb més detall aquests principis transversals. Parlarem també de tot el que suposa el control que ja estem veient que està arribant a nivell de Generalitat de Catalunya. I després doncs, també farem una pinzellada en aquests serveis de suport que nosaltres estem oferint i que us poden ser d'ajut. Comencem amb el context, fem una repassada doncs, ràpida en el context dels fons MRR. Doncs, com sabeu, doncs, el juliol del 20 la comissió va acordar aquest instrument excepcional de recuperació temporal, els Next Generation, doncs, dotat amb més de 800.000 milions d'euros amb destí als estats membres. Els fons de recuperació, doncs, aquest fons de recuperació garanteix una resposta coordinada entre els estats membres per fer front doncs, a les conseqüències econòmiques i socials de la pandèmia de la Covid-19. En aquest sentit, els dos instruments de més volum dels Next Generation són els que veieu aquí, el mecanisme de recuperació i resiliència, que constitueix el nucli doncs, amb major dotació dels fons de recuperació i que té per finalitat doncs, donar suport a les inversions i reformes dels estats membres per aconseguir aquesta recuperació sostenible i resilient a la vegada que doncs, promou o pretén promoure prioritats ecològiques i digitals en el marc de la Unió. El segon instrument que forma el Next Generation és el fons RIAC. Operen com fons estructurals, però amb major flexibilitat i agilitat en la seva execució. També doncs, promouen una recuperació econòmica, digital i resilient de l'economia. D'acord? En aquest sentit, passem de diapositiva i aquí veureu de què està dotat aquest programa. Quins són els recursos que es destinen doncs, als dos instruments. Com hem dit, els Next Generation estan dotats amb aquests més de 800.000 milions d'euros, dels quals el 78%
20% doncs, està constituït pel mecanisme de recuperació i resiliència i Espanya doncs, té previst absorbir doncs, aquests 163.000 milions d'euros en una primera fase, la primera, que és la que estem executant actualment, que està doncs, dotada amb 70.000 milions d'euros en forma de transferències no reembolsables, d'acord? I la segona fase, que s'ha aprovat recentment, la que forma part de la venda, amb una dotació addicional de més de 93.000 milions d'euros, principalment en forma de préstecs. D'acord? Aquesta és la dotació que Espanya doncs, rep provinent del mecanisme de recuperació i resiliència. En segon terme, l'instrument que forma part dels NECs, el RIAC, aquests 14.500 milions d'euros per a Espanya, dels quals el 12% arriba a Catalunya. També destacar que els NECs tenen una partida addicional, un 4% doncs, de fons provinent dels NECs que es destinen a altres fons europeus. Aquí podem trobar fons de transició justa, FEADER, etc. I tot doncs, forma part d'aquest pressupost de la Unió, d'acord? Juntament amb el marc financer plurianual 21-27, juntament amb el Next Generation, doncs, conformen aquest pressupost global de la Unió per aquest període. Aquí veieu com s'estructura el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència Estatal. En aquest sentit, doncs, es va aprovar aquest pla el 2021 per donar compliment al contingut del reglament 241/2021 que imposava les obligacions als estats membres de la Unió de remetre a la Comissió el seu respectiu Pla Nacional de Recuperació i Resiliència. En aquest sentit, doncs, Espanya va elaborar el seu pla, que va presentar a la Comissió i es va aprovar. En concret, el referent a la primera fase, que és el que doncs, conté la part de transferències no reembolsables, la part de subvencions, i doncs, va estar aprovat per la Comissió Europea. És un pla molt ambiciós i doncs, se centra en aquesta primera fase d'execució en inversions i reformes a l'efecte de mobilitzar aquests gairebé 70.000 milions d'euros en forma de transferències no reembolsables. Els quatre eixos principals són els que veieu aquí, transició ecològica, transformació digital, cohesió social i territorial, igualtat de gènere. El pla es va desgranant amb palanques, components, inversions i reformes i doncs, al final doncs, com s'articulen aquestes inversions en essència a través d'aquests instruments jurídics, subvencions, préstecs, licitacions, convenis, altres tipus d'instruments jurídics que pugueu vosaltres anar implementant, doncs és aquí on vosaltres entreu en joc en el sentit de doncs, anar donant forma a aquests instruments jurídics i doncs, gestionar i executar aquests subprojectes que hem de desgranar entre tots per anar complint aquestes fites i objectius que ens marca la Comissió. Aquí us hem posat a detall d'exemple doncs, quina tipologia de beneficiaris en dates 31 d'agost són les que estan, doncs, quin és el col·lectiu més beneficiat en el si de resolucions de convocatòries, també de licitacions. Veieu que en primer terme doncs, hi ha el sector tipus de beneficiari empresa, gairebé el 50%, doncs, com a tipologia de beneficiari que està sent beneficiari d'aquests fons. En segon lloc, corporacions locals i després doncs, centres de recerca, entitats sense ànim de lucre, particulars i altres entitats. Estan rebent aquests fons doncs, a través dels instruments jurídics que vosaltres aneu desplegant, convocatòries, licitacions, convenis, transferències directes, etc. I el que us comentava com a novetats en quant a aquest context, doncs a l'aprovació el dia 2 d'octubre de la fase 2, l'addenda al pla de recuperació, va estar aprovada per la Comissió recentment i doncs, constituirà aquesta segona part del PRTR i en essència doncs, la major gruix de dotació doncs, prové de la part de crèdits. L'objectiu és reforçar els PEPT existents i també doncs, canalitzar-los a través de fons ja existents i també de nova creació. Aquí també destacar com a fons que ens poden afectar directament el fons de resiliència autonòmica, que dotat amb 20.000 milions d'euros i gestionat pel Banc Europeu d'Inversions, doncs, podrà doncs, rebre inversions o presentar projectes per part de les comunitats autònomes en el marc de diferents temàtiques. Per tant, aquí el nostre paper
en quant a la part de crèdits, doncs, penjarà d'aquest fons de resiliència autonòmica. I com deia, doncs, 7.700 milions d'euros de transferències addicionals que reforçaran aquests PERTE i una part de transferències provenients del programa RePowerEU. Aquesta és la segona part aprovada recentment per part de la Comissió i pendent de ratificació per part del Consell de Ministres de la UE. Parlem ara dels principis transversals. Segur que els teniu, en sou coneixedors i els patiu, perquè tots, qui executa subprojectes, qui gestiona subprojectes, doncs, evidentment, ja els té per la mà, però bueno, fem un breu repàs en aquest marc regulador, perquè tots, doncs, siguem conscients de la normativa de referència a la que hem d'acudir en relació a aquesta temàtica. En primer lloc, doncs, el reglament 2021-241, que estableix el mecanisme de recuperació i resiliència i que, doncs, ens marca unes noves maneres d'entendre aquests fons i d'executar-los, d'acord? Estem parlant ara d'una gestió directa i es crea el sistema de fites i objectius. Ja no anem a certificar despesa, com tots estàvem acostumats, sinó que ara, doncs, hem de complir o hem de garantir el compliment d'unes fites i objectius. I si de manera agregada les diferents comunitats autònomes anem complint amb aquestes fites i objectius, doncs l'Estat podrà anar sol·licitant aquests desemborsaments per anar, doncs, rebent els fons pels quals ha fet el pla, ha presentat el pla i els quals, doncs, té accés. En aquest sentit, doncs, també destacar l'article 22 del mateix reglament, que, doncs, reforça mecanismes de corrupció, protecció d'interessos de la Unió. Per tant, també ull en aquest principi, que després, doncs, es materialitzarà amb el pla de mesures antifrau i tota la seva derivada. En quant a altra normativa, hem de tenir presents la decisió d'execució del Consell, d'acord, que aquí, doncs, estableix quines són aquestes fites i objectius que l'Estat ha de complir per poder, doncs, sol·licitar aquests desemborsaments i que a nosaltres ens afecta a nivell de fita i objectiu crític. És a dir, nosaltres, com a subprojectes de comunitat autònoma, com a subprojectes de la Generalitat, hem d'ajudar a complir, mitjançant les fites i objectius crítiques que se'ns han assignat, hem d'ajudar a complir aquestes fites i objectius CIT, que, doncs, serviran per reportar i per anar rebent aquests fons per part de la Comissió, per part de la Comissió a l'Estat espanyol. D'acord? Després, també tenir present el document de disposicions operatives, d'acord? Que aquí, doncs, tenim dos annexos a tenir presents. L'annex 1 ens indica quins són els mecanismes de verificació de cadascuna d'aquestes fites i objectius, d'acord? I l'annex 2 n'estableix quins són els indicadors de seguiment que hem d'anar reportant per complir, doncs, amb aquestes fites i objectius crítics que ens han assignat. A nivell estatal, destacar el Reial Decret 36-2020, doncs, que preveu aquests procediments de concessió dels fons i, doncs, obliga o estableix quins són els requeriments mínims a complir en el si dels principis de gestió de caràcter transversal, d'acord? En segon ordre, hi ha dues ordres ministerials, les sabeu ben bé, les sabeu, les en sou coneixedors, la 1030 i la 1031. La 1030, doncs, estableix, doncs, els principis relacionats amb aquests principis transversals, aquestes obligacions relacionades amb els principis transversals, i la 1031, doncs, estableix més temes de sistemes d'informació, obligacions de comunicació i, doncs, com informar sobre el seguiment de l'assoliment d'aquestes fites i objectius i de l'execució comptable. Una resolució que us hem posat aquí, que va tenir molta rellevància l'any passat, la 1.22, perquè, doncs, a principis de l'any passat, doncs, encara no teníem clar quina condició tenien els ens locals en el si de l'execució del pla. No sabíem si eren executors, no sabíem si eren beneficiaris, doncs aquesta resolució ens ho va clarificar. Aquí, doncs, va atorgar efectivament la condició d'ens executor a tot ens local, també a les comunitats autònomes i a les universitats públiques, d'acord? També va definir què era l'entitat instrumental.
que ben bé doncs, ens ajuda a doncs, materialitzar i executar aquests. Va ser molt, molt, va ser d'utilitat en el sentit de clarificar conceptes i doncs, de traslladar aquestes obligacions als ens locals que inicialment doncs, no preveiem que fossin així. I aquí, doncs, a banda de la normativa, també hi ha la catalana, hi ha el decret llei 5/2021, hi ha altra metodologia de seguiment de fites i objectius, és a dir, tot, a la pàgina web trobareu tota la normativa que està desplegant, que s'està desplegant en el si d'aquests fons, però aquí volíem recalcar doncs, altres obligacions addicionals, d'acord? En primer terme, a banda de complir amb tota la normativa nacional i comunitària, doncs, tenir presents aquests quatre ítems. Tenir present que s'ha de custodiar i conservar la documentació de l'activitat finançada del projecte que executeu, d'acord? Perquè de manera separada, aconsellem que sigui de manera separada perquè tingueu l'expedient controlat, perquè doncs, els controls arribaran i doncs, identificar el projecte amb tota la documentació és essencial per facilitar doncs, la tasca a l'autoritat responsable i de control en l'exercici de les seves funcions. D'acord? Per tant, custòdia de la documentació de manera separada. També lligat a aquest punt, doncs, evidentment, heu de facilitar l'accés a la informació davant de qualsevol control que us pugui venir. Com a tercer punt, sistema de comptabilitat separada. És important que tingueu un codi comptable comú a les transaccions relacionades amb aquests fons. Per tant, doncs, comptabilitat separada, important també per garantir la traçabilitat d'aquests fons. I al final, doncs, complir amb tot allò que preveuen les vostres bases reguladores, els vostres plecs de clàusules, tant administratives com particular, en cas de licitacions, i doncs, tot el compliment de la normativa, ja hem dit, nacional i comunitària, que sigui d'afectació en els vostres subprojectes. Comencem ara amb el detall d'aquests principis. Comencem primer, en primer lloc, els enumerem, aquí els veieu, són 8. Fites i objectius, temes de frau, compatibilitat del règim d'ajuts d'estat, identificació dels perceptors finals dels fons, doble finançament, el principi del DNCH, no causa dany al medi ambient, l'etiquetatge verd i digital i tot allò referent a la comunicació. Passem al primer principi, el de fites i objectius. Com us deia, d'acord, el mecanisme de recuperació de resiliència és aquest instrument de gestió directa, d'acord, i els desemborsaments per part de la Comissió cap a l'Estat s'efectuen sobre la base d'aquesta verificació de compliment d'aquestes fites i objectius que ens han estat assignades. En aquest sentit, doncs, com ho heu de reflectir en els vostres instruments jurídics? Doncs, d'acord amb les indicacions dels vostres ministeris, cada instrument jurídic haurà de reflectir quines són aquelles fites i objectius crítics que heu d'assolir per donar compliment allò que us hagi assignat, d'acord? Què més tenir present aquí? Tenir traçabilitat o com garantir que complim amb aquestes fites i objectius? Com ho reportem? Doncs teniu a la vostra disposició diferents informes. Destaquem l'informe de seguiment, l'informe de previsions i l'informe de gestió. Els preveu la normativa. Sabem que actualment COFI encara no... a COFI encara no s'hi han desplegat, però nosaltres a nivell intern doncs, sí que hem doncs, desenvolupat aquest informe de gestió, el vau rebre doncs, a principis d'estiu, amb la voluntat de que doncs, cada subprojecte tingués el seu i davant eventuals controls poguéssiu justificar el compliment de la normativa. D'acord? Estem treballant amb l'informe de previsions i l'informe de seguiment també, ara us explicarem en quina situació es troben actualment, però que sapigueu que són informes a tenir presents i que poden garantir el donar compliment en aquest principi a com estem complint amb les nostres fites i amb els nostres objectius. D'altra banda, l'ordre 10-30 preveu qüestionaris d'autoavaluació. Per tant, molt important que els aneu omplint de manera recurrent, de manera com a mínim un cop l'any, i feu-vos els vostres,
teniu-los en ment perquè doncs, també és una eina més en quant a possibles, en quant a donar compliment a tots els principis transversals. D'acord? Per tant, en aquest sentit, com tenim aquests informes que us comentava que preveu la normativa i que ens serveixen per doncs, justificar el compliment d'aquestes fites i objectius? Tenim l'informe de seguiment, aquest ja està disponible a GENEPS, per tant, el trobeu a la nostra eina, l'informe de previsions, hi estem treballant, properament també hi sereu, l'informe de gestió, properament també estarà carregat a la nostra eina, si bé ja us vam passar una plantilla, com us deia, a principis d'estiu, d'acord? Aquest també està a la vostra disposició. I finalment, doncs, el certificat de compliment de fites i objectius crítics i no crítics o auxiliars, que també el podeu trobar a l'eina. Són eines, vale, que estan a la vostra disposició i que nosaltres recomanem que us aneu fent vostres i que aneu, doncs, omplint i tenint en els vostres experiències, d'acord? No passa. I quin... Ai, no, Carme, el... Bueno, simplement aquí us viam... No, no, el següent, perfecte. Aquí, com procedimentar aquest principi, no? És molt important que tingueu present que cada principi ha de tenir un procediment per escrit. És a dir, nosaltres us donem eines, però vosaltres, en el si de les vostres, en el si dels vostres organismes, entitats autònomes o casuístiques especials, heu de donar forma a aquests procediments interns que us permetran doncs, garantir que complim amb aquests principis. Sobretot, traçabilitat i procediments interns per donar compliment a tots els principis. Aquí, què us recomanem? Doncs que informeu a cada instrument jurídic d'aquelles fites crítiques i no crítiques i crítiques a assolir, que ompliu els qüestionaris que determina l'ordre 1030, en aquest cas l'annex 3A, d'acord? I que registreu l'estat d'avenç d'aquests indicadors. Com? Doncs mitjançant els informes que anomenàvem, els informes de seguiment, previsions i gestió, i generant aquest certificat de compliment de fites i objectius. D'acord? Aquí també traslladar-vos que nosaltres, per part de la Direcció General, es va posar a disposició un quadre de seguiment del progrés d'aquestes fites i objectius crítiques de cada un dels vostres subprojectes. A hores d'ara, la data d'actualització és març de 2023, però l'objectiu, mitjançant aquests plans d'acompanyament que estem fent de manera recurrent aquests darrers mesos fins a finalitzar l'any, és tenir doncs, una versió amb dades actualitzades. D'acord? Aquesta eina doncs, també ens servirà perquè vosaltres doncs, pugueu acreditar com fem el seguiment d'aquest progrés de fites i objectius a cadascun dels vostres subprojectes. Passem ara al següent principi, hi ha el relatiu al frau, corrupció i conflicte d'interès, i aquí dono la paraula a la meva companya Dolors, que continuarà amb l'explicació de la resta de principis. Dolors, endavant. Bon dia. A veure, fins ara la Gemma ens ha explicat les fites i objectius, que és un principi molt important i essencial en la gestió d'aquests fons, i també innovadors, però no hem d'oblidar el principi de frau, corrupció i conflicte d'interès, que se li posa molt l'accent en la gestió dels fons i que garanteix la seva eficaç implementació. A nivell normatiu, això està previst a l'ordre 1030, a l'article 6, on diu que tota entitat que executa, també les instrumentals, i que participen en l'execució de les mesures, han de disposar d'un pla de mesures antifrau. Això ens permet garantir, com us deia, que aquests fons s'han utilitzat de conformitat amb la normativa aplicable i, en particular, que es fa la prevenció, la detecció, la correcció i la correcció del frau i la corrupció i els conflictes d'interès. Hi ha tres actuacions obligatòries dins d'un pla de mesures antifrau. Jo ara afegiria ja arran de la publicació de l'ordre 55 un quart, que és l'anàlisi de ex ante, ja en parlarem. D'aquestes tres actuacions, si les aterrem, estem parlant de l'avaluació de riscos de frau,
on cada tipologia de procediment de concessió dels fons que s'utilitza s'ha de realitzar prèviament una anàlisi amb un mapa de riscos adaptat a les necessitats de cada organització i detectant les seves banderes vermelles, que són punts crítics o punts a millorar, i a partir d'aquí s'aplicaran i determinaran els controls de correcció adients per reduir el risc a nivells baixos o inexistents, que seria la situació ideal. Hem de dir que tot això que estem explicant és un procés en una organització que es va adquirint de manera paulatina, o sigui, no vol dir que en el moment en què s'aprova un pla de mesures antifrau això ja tot estigui en ordre i amb un nivell baix. Hem de ser conscients i realistes amb la gestió que estem realitzant per no fer-nos trampes nosaltres mateixos. I el que interessa és realment poder acreditar que hi ha hagut una bona gestió i no un resultat favorable per l'organització traduït en un mapa simplement, no? Una altra de les obligacions molt important i que cal tenir present és la declaració d'absència de conflictes d'interès, la coneguda DACI, on ha de quedar ben procedimentat on cada entitat creu i en cada procediment que s'han d'emplenar i signar aquestes DACIs d'una manera conscient. I així mateix establir un procediment o protocol per abordar la gestió en cas de que es produeixi un possible conflicte d'interès. A banda d'aquestes qüestions per implementar o que han d'incloure un pla de mesures antifrau, també hem de tenir present els qüestionaris d'autoavaluació i altres mesures de prevenció i detecció que cada organització incorpori d'acord amb les seves característiques. Això la Generalitat de Catalunya, com bé tots sabeu, va aprovar al febrer del 2022 el Pla de Mesures Antifrau, tant per les entitats de l'administració de la Generalitat com per les del seu sector públic i consorcis i fundacions que li són escrites, i estableix aquests mecanismes per reduir el risc, la corrupció i el conflicte d'interès amb una metodologia concreta. Des de la Direcció General de Fons hem creat un mapa o un itinerari interactiu que per facilitar la feina de tots els ens executors i instrumentals que vulguin utilitzar-lo i tenir en un únic Excel les diferents pestanyes on s'identifiquen els procediments de concessió, l'anàlisi dels procediments de concessió més importants i utilitzats, a banda de les DACIs i unes pinzellades de com plantejar un procediment per abordar la gestió dels conflictes d'interès. Us convidem a que reviseu en l'espai gestor del nostre web la part antifrau, que us serà, jo crec, cada utilitat i que hem anat omplint de continguts. Igualment, el Pla de Mesures Antifrau, per complir també amb la normativa i les recomanacions estatals, es va enviar i comunicar al Servei Nacional de Coordinació Antifrau Estatal. I, per tant, el més important, a banda de l'aprovació d'aquest Pla de Mesures Antifrau de la Generalitat, cada entitat executora i cada entitat instrumental de la Generalitat ha d'implementar aquest pla aprovat, ajustat a les seves necessitats. Això sembla molt senzill, però té la seva complicació, som conscients i com bé hem dit, és un procés que s'anirà millorant i perfeccionant amb el decurs del temps. Començarem d'una manera inicial fent aquest anàlisi per cada procediment i de cada entitat i a partir del resultat obtingut obtenint el risc inherent vers el risc residual, aplicarem els controls necessaris en cada ocasió. A continuació, Carme, la següent diapositiva. Un segon, que tinc problemes per passar. No sé, un segon.
D'acord. Crec que a continuació us volíem explicar tot el relatiu al cicle antifrau. El cicle antifrau és el procés lògic que qualsevol pla de mesures antifrau ha de seguir per fer una revisió exhaustiva dels diferents mecanismes detecció i prevenció i correcció i persecució. Això, en el cas de la Generalitat, s'han diferenciat aquestes quatre fases amb diferents mecanismes. Alguns d'ells ja es venien utilitzant de manera recurrent anteriorment i estaven molt introduïts en la gestió del dia a dia de la Generalitat. I a partir d'aquí s'han afegit els més característics que demana el mecanisme de recuperació específicament. Aleshores, en el cas dels mecanismes de prevenció, tenim l'eina que hem comentat d'avaluació dels riscos, és a dir, el mapa de riscos, que cal que cadascú faci de manera detinguda. Després, igualment, la Generalitat disposa de codis ètics i una política d'obsequis. És important realitzar una tasca de sensibilització i de formació del personal que treballa a l'administració. Sessions com aquesta i altres que estem realitzant i al mateix temps seria interessant que les planifiqueu internament per donar a conèixer la vostra política antifrau interna i la de la Generalitat en general. Així mateix, a explicar quins són les persones o els responsables que estan obligats a fer les declaracions d'absència de conflicte d'interès o les abstencions en cas de que s'hagin d'abstenir, si és el cas, pels conflictes d'interès. En la fase de detecció del frau, tenim les banderes vermelles. Com bé us he dit abans, comences amb una anàlisi de tots els indicadors de cada un dels procediments de concessió per detectar el risc inherent de cada un d'aquests procediments. És a dir, el risc que ja porta en si el fet de realitzar un procediment de concessió del fons, sigui quin sigui. Es detecten unes banderes vermelles. Aquestes banderes vermelles són com tocs o d'alerta o punts febles d'aquella organització que cal corregir mitjançant els controls adients i si és necessari, un pla d'acció com a mesura de contingència per poder anar rebaixant, com hem dit, aquest nivell de risc a nivells zero o molt baixos, no? La llei 2002/2023 estatal ha creat els canals interns d'alertes que unifiquen el que eren abans les bústies ètiques que tenia la Generalitat. Hi havia una bústia ètica MRR on els ciutadans podien, davant de qualsevol sospita de frau, interposar o presentar un escrit anònim o una comunicació anònima posant de relleu aquell neguit o aquella sospita que tenia, i se li resolia internament de manera personalitzada, mantenint el seu anonimat i ja fent les averiguacions corresponents. El canal intern d'alertes és el mateix, el que passa que el ciutadà no té aquesta diversitat de temes i no ha d'escollir a on envia, si és un aspecte de MRR o és un aspecte de contractació, amb la qual cosa està tot unificat i internament nosaltres gestionem aquelles alertes que són pròpies de l'MRR mitjançant un grup d'experts que deliberen després d'haver fet les averiguacions corresponents i ho passen a l'àrea de bon govern, que és la que canalitza la resposta i la gestió d'aquestes alertes. Això com a mecanismes de detecció, com a mecanisme de correcció, el fet de que hi hagi una comunicació presentada i que es confirmi aquesta sospita de frau, el que pot portar és, evidentment, a que l'organització es plantegi la modificació d'aspectes del pla de mesures antifrau, ja sigui pròpiament el pla
de manera bianualment o ja sigui mitjançant la implementació que hagi fet el propi organisme executor. Després també es pot donar que com a mesura cautelar es produeixi la suspensió del procediment afectat, igualment que hi hagi la revisió d'altres projectes que s'hagin vist exposats a aquest risc, no? Quant a mecanismes de persecució, a part de la presentació que hem comentat de les comunicacions o alertes de fets produïts mitjançant el canal d'interdalertes, també hi ha el Servei Nacional de Coordinació Antifrau a nivell estatal i l'OLAF, que és l'organisme antifrau europeu. Tots ells podeu, o qualsevol persona pot presentar la seva queixa o la seva comunicació anònima, i ja en un estadi més greu, diríem, on ja es confirmin aquestes sospites de frau i corrupció, o corrupció, doncs hi hauria la possibilitat d'interposar una denúncia dels fets a la Fiscalia, és a dir, obrir una via jurisdiccional penal. Aquesta, l'ordre 55-2023, que també segurament tots ja coneixeu, estableix un mecanisme també obligatori de protecció dels interessos de la Unió. Aquest mecanisme fa un anàlisi sistemàtic del risc de conflicte d'interès, previ a les valoracions de les ofertes i les sol·licituds dels procediments de contractació i de subvenció. Per tant, les entitats executores com les instrumentals dins del marc del pla del PRTR ha de realitzar aquesta comprovació ex ante per cada actuació. Així doncs, les persones decisores d'operacions han de signar electrònicament les DACIs o les absències o mantenir-se bueno, o presentar la seva abstenció, si fos el cas. I aquestes declaracions d'absència d'interès, la ordre 55 va establir un contingut mínim al qual també podeu trobar a la nostra pàgina web un model al respecte. Llavors, les persones decisores d'operacions signen aquestes DACIs respecte als sol·licitants en el moment temporal en què coneguin que els participants en els procediments de contractació o subvencions. Aleshores, en aquest moment hi ha un creuament de dades i la informació de l'anàlisi es realitza mitjançant l'enviament de les dades per part del responsable d'operació, que és l'òrgan concedent o adjudicador, segons sigui el cas. Aquí seria una miqueta el circuit que es realitza de l'anàlisi de conflicte d'interès mitjançant aquesta eina, mitjançant la signatura de les DACIs dels decisors d'operacions, identificació a COFI dels responsables de cada operació, obtenint un codi CRO a COFI que donarà accés a l'aplicatiu Minerva, incorporant les dades corresponents i realitzant l'anàlisi ex ante amb una consulta que resulta ser el producte del qual resulta un informe amb els riscos identificats amb banderes vermelles i negres. En cas que hi hagi que no es detecti cap bandera, el procediment seguirà el seu curs. Si hi ha una bandera negra, no suspendrà el procediment, però voldrà dir que falta informació relativa a la titularitat real d'alguna persona jurídica del sol·licitant. I en el cas de les banderes vermelles és on tindrem aquí un stopper o un topall on se suspèn el procediment i caldrà una revisió i donar una justificació realment fins que es resolgui el conflicte detectat. Així, per poder implementar o per poder tenir una implementació mínima d'aquest principi, cal, en qualsevol cas, aprovar aquest pla de mesures antifrau, en el cas de la Generalitat ja el teniu aprovat, però que cada organització, a banda, implementi aquest pla a cada ajut o contracte en els proveïdors, contractistes i subcontractistes i empreses col·laboradores.
Caldrà també publicar aquesta implementació al web de l'organització corresponent i les actuacions obligatòries mínimes són la formalització d'aquestes DACIs que hem comentat, el mapa de riscos de cada procediment, la gestió dels conflictes d'interès i l'anàlisi sistemàtic de Minerva. A banda, sense oblidar l'actualització i revisió recurrent d'aquest pla de mesures antifrau. De manera anual, en cas que la implementació o l'anàlisi de riscos doni un nivell alt o mig, haurà de ser de manera anual, o si és a nivell baix, serà una revisió bianual, en funció del nivell de risc. Sense oblidar la formalització també de manera anual dels qüestionaris d'autoavaluació que ens ajudaran a detectar i a millorar tot aquest procediment. Seguim amb el següent principi transversal, el de compatibilitat del règim d'ajut d'estat, aquest ja més conegut per tots els gestors de fons europeus. El règim d'ajut d'estat ja sabeu que està delimitat en l'article 107 al 109 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea, però el reglament MRR també l'assenyala i diu que les inversions privades es poden incentivar a través de programes d'inversió pública sempre que es respectin aquestes normes en matèria d'ajut d'estat. El Pla Estatal de Recuperació, Transformació i Resiliència estableix sobre el control i auditoria, inclou expressament també els ajuts d'estat com a part d'acció de control de l'execució dels fons. La ordre ministerial 1030, al mateix temps, també preveu que s'han de respectar els límits establerts pels ajuts d'estat. En aquest sentit, les bases de les convocatòries, en les exposicions de motiu i en les memòries, haurà d'aparèixer la valoració de si la subvenció constitueix o no un ajut d'estat i, en cas de ser-ho, de ser un ajut d'estat, la seva corresponent identificació al règim del qual està subjecte, la seva compatibilitat. Així, doncs, la manera d'implementar aquest principi de compatibilitat del règim d'ajut d'estat seria, de manera resumida, la següent. L'executor haurà d'incorporar a les bases reguladores si es tracta o no d'aquest ajut d'estat, la justificació de si és un ajut o no ho és i incorporar amb precisió el règim i la normativa aplicable de la seva compatibilització i regularització. Així mateix, cada expedient ha de justificar en quina mesura la regulació de les bases assegura l'acompliment dels requisits per la seva, el seu respecte. I a nivell d'ens executor, emplenar els annexos de 2B6 de l'ordre 1030, tenint en compte les referències orientatives de l'annex 3D de la mateixa ordre. Quant al principi del doble finançament, aquest principi també conegut ja per els gestors de fons estructurals, el reglament MRR i l'ordre ministerial 1030 també preveu que el pla ha de respectar el principi d'addicionalitat. Què vol dir el principi d'addicionalitat? Els projectes amb fons finançats de l'MRR es podran recolzar addicionalment per altres fons de la Unió. I no, això no voldrà dir que substitueixin les inversions amb càrrec al pressupost nacional. Ara bé, caldrà i serà necessari establir mecanismes i mesures que evitin aquest doble finançament. Per tant, el pla amplia el concepte del doble finançament també a la concurrència dels fons procedents de subvencions nacionals amb finançament de l'MRR, és a dir, no només a fons europeus, sinó també nacionals, i les inversions finançades amb aquests fons podran rebre sempre ajuts d'altres programes i instruments de la Unió, sempre i quan no cobreixin el mateix cost. Efectes de garantir i no incórrer en aquest doble finançament, la regla general i la recomanació és convocar sempre en caràcter independent el que són finançament
d'ajuts amb fons MRR dels que són amb fons d'altre caire, ja sigui, i especialment els que fan referència a altres fons europeus, ja que el pla es va aprovar en la base, com us ha dit la Gemma, de la consecució de fites i objectius, respecte dels quals es va estimar prèviament un cost, i per tant no justifica per despesa, com es feia amb la resta de fons europeus. La qual cosa crea dos règims de justificació molt diferents que pot complicar la seva justificació. Per tant, sí que es pot existir complementarietat, però s'hauran de disposar de sistemes de control intern de gestió bastant exhaustius per part dels ens executors, com es poden materialitzar, entre altres, amb el pla de mesures antifrau, establir procediments per identificar la traçabilitat de la despesa, una descripció completa de les responsabilitats per garantir aquesta complementarietat, una verificació de la gestió i tenir una separació de la comptabilitat. El resum de la implementació d'aquest fons seria, com en tots els casos, incorporar l'advertiment en l'instrument jurídic amb l'objectiu de garantir i evitar el doble finançament, traslladar l'obligació als beneficiaris de presentar la declaració responsable, incorporar l'acreditació de la consulta a les bases de dades nacionals de subvencions, a banda de qualsevol altra base de dades, ja sigui de contractació o de la plataforma de contractació o com podria ser també l'Aragne, si el tinguéssiu. Això, aquesta incorporació de la consulta a les bases de dades és important fer-la en totes les fases de la concessió dels fons, ja sigui des de la concessió, a posteriorment en el pagament i en la verificació. Menció en els informes de gestió d'aquesta absència del doble finançament, també és important que es respecti i que es faci un seguiment i una detecció i una correcció si es caigués, i en plan els qüestionaris de manera anual com a mínim, i també per tenir en compte les referències orientatives que milloren els procediments que us deien anteriorment la Gemma, que cal que cada un d'aquests procediments, de cada un d'aquests principis transversals tingui un procediment escrit en cada una de les organitzacions ben clar perquè tothom sàpiga a què atenir-se i què tenir en compte. A continuació parlarem del principi transversal d'identificació dels perceptors finals dels fons. L'article 22.2 del reglament MRR estableix quina és la informació que s'ha de recollir a efectes d'auditoria i control i a la manera en què s'ha de realitzar en un format electrònic que permeti realitzar cerques en bases de dades úniques. Així mateix, l'article 8 de la 1030 de l'ordre ministerial també fa la identificació d'aquests beneficiaris, ja siguin persones físiques com jurídiques, tenint en compte un seguit de dades i de declaracions responsables que igualment la 1031, l'ordre ministerial 1031, estipula l'obligació de portar per part dels contractistes i subcontractistes la informació relativa a la titularitat real dels beneficiaris. Aquesta informació indicada s'ha d'incorporar almenys o aportar almenys trimestralment en el format que la IGAE demana. Així doncs, el resum d'aquest principi seria incorporar en l'instrument jurídic de gestió dels fons els requeriments d'informació identificativa, recopilar la informació dels contractistes, subcontractistes i beneficiaris, emplenar els qüestionaris i aportar la informació indicada almenys trimestralment. El principi de l'etiquetatge verd i digital. Aquest és un altre dels principis més rellevants de l'MRR, que està molt relacionat amb el principi del DNCH. Són principis tots dos novedosos.
que ens hi estem acostumant i de moment anem incorporant en cada un de les actuacions que realitzem la seva implementació. I els plans nacionals de recuperació i resiliència s'han d'encaminar a la neutralitat climàtica i transició digital. Per això s'estableixen en els plans de cada estat membre una contribució en aquesta transició ecològica i digital mitjançant uns mínims d'un 37% i un 20% en el cas digital i el 37% en l'ecològic, en l'assignació total del pla. El reglament MRR estableix una metodologia amb una llista de camps d'intervenció als quals se'ls ha d'assignar total o parcialment les dotacions financeres en tres categories de les mesures del pla. Aleshores, així l'etiquetatge verd i digital ens ajudarà a justificar l'adequació al principi del DNCH per a alguns objectius mediambientals. El PRTR estableix uns percentatges un xic superiors als mínims establerts per la comissió, en el cas de transició ecològica amb un 39,7% i en el del digital un 28,2%. Cada instrument jurídic ha d'incloure l'obligació de respectar el compliment d'aquest principi per part dels beneficiaris, contractistes i subcontractistes i els mecanismes de compliment. Això s'ha de fer mitjançant declaracions responsables, genèriques, i els mecanismes per implementar l'acreditació del compliment del principi. Així, la implementació es garanteix amb incorporació dins de l'instrument jurídic de l'obligació i els mecanismes de compliment del principi, recopilar les declaracions responsables de beneficiaris, contractistes i subcontractistes, la implementació dels mecanismes de compliment del principi i l'avaluació continuada. I tot seguit el principi del DNCH o de no causar dany al medi ambient. Els instruments jurídics per concedir els fons han d'incloure el detall de les condicions o els requisits per garantir aquest principi, el compliment d'aquest principi. Aleshores, l'anàlisi del compliment del DNCH parteix de la premissa de no finançar amb càrrec als fons MRR aquelles actuacions que incompleixin els 6 objectius mediambientals del reglament de taxonomia. Així, per complir el DNCH s'ha de respectar, justificar i garantir el no dany al medi ambient. La comissió va fer un exercici previ d'avaluació, ja sigui simplificada o substantiva, i va traslladar aquest document al pla de recuperació, transformació i resiliència estatal a través de l'apartat 8 de cada component en les diferents inversions. Això en l'avaluació substantiva del DNCH, dins de cada inversió del PRTR, cal vigilar i revisar molt exhaustivament el compliment i els requisits i condicions per acreditar aquest principi. En concret, cal revisar i acreditar els documents següents. L'avaluació del DNCH del compliment del component de l'apartat 8 del DNCH, de cada inversió, l'annex de la decisió d'execució en la descripció de les fites i objectius i l'annex 1 de les disposicions operatives. Tot això juntament amb la realització dels testos d'avaluació de manera recurrent i anualment per assegurar i acreditar la verificació del compliment. Des de la Direcció General dels Fons Europeus hem escrit una metodologia que us proposem per la implementació d'aquest principi del DNCH, atès que a vegades té una certa complexitat i variarà en la revisió en cada una de les actuacions. Per això cal tenir en compte que l'ens executor asseguri que l'actuació està finançada en base a aquest principi, que l'ens executor inclogui en l'instrument jurídic les condicions o els requisits a respectar a partir de les previsions que els documents TIT, OA o el PRTR preveu. En cas d'avaluació substantiva, revisar aquests documents de manera detallada per tal de tenir realment
molt presents quins són la manera d'acreditar aquests requisits. Emplenar els formularis i, a part, assegurar i acreditar la verificació del compliment de la normativa del principi per part dels beneficiaris, contractistes i subcontractistes, aportant documentació que sigui que aporti evidències mitjançant declaracions responsables dels beneficiaris, proves justificatives, certificats i acreditacions d'entitats externes si es caiguessin. Passaríem al principi de comunicació que us explicarà la meva companya, Laura Maza, responsable de comunicació del mecanisme, i que ella us podrà explicar exactament com l'heu d'implementar. Després ens tornem a veure pel tema dels controls, que tot seguit us explicarem. Moltes gràcies. Gràcies, Dolors. Bé, bon dia. El principi de comunicació, que ja veieu que és l'últim, principi transversal, us explicarem les obligacions de comunicació dels Next Generation, que són molt fàcils d'aplicar perquè estan molt clares les regles, però no per això són menys importants. També farem una mica de pinzellada a la marca que ha creat la Generalitat, que segur que tots coneixeu, per reforçar la imatge de transversalitat dels fons a Catalunya. Crec que molts de vosaltres repetiu aquesta formació, per tant, ja n'haureu sentit a parlar, però bueno, crec, també penso que no està de més tornar-ho a repetir perquè ens quedi a tots més clar. Aviam, el marc normatiu que regula les obligacions de comunicació de les actuacions que rebin finançament dels fons Next Generation especifica claríssimament que tant gestors com beneficiaris dels fons han d'identificar l'origen d'aquests recursos. Això què vol dir? Doncs que hem de donar la màxima visibilitat al nom de les institucions que financen i gestionen aquestes actuacions. Tots sabeu quines són, però ara les repassarem. I com ho farem? Doncs a través dels seus logotips. Totes les institucions tenen els seus logotips, o en el cas que no puguem utilitzar el logotip per falta d'espai o per qüestions tècniques, sempre hem d'esmentar el nom de totes les institucions dins els textos. Aquests requisits de comunicació, per això us deia que són fàcils però molt importants, són jurídicament vinculants. Tant és així que l'incompliment d'aquestes obligacions pot concloure amb l'inici d'un procediment de reintegrament que òbviament, no vol ningú. Quin és aquest marc normatiu? Repassem-lo un moment, molt ràpid. D'una banda, tenim el reglament de l'MRR, que disposa que els perceptors de fons han d'exhibir de forma correcta i destacada, ho diu així, literal, l'emblema de la UE, amb una declaració de finançament que diu, literal, finançat per la Unió Europea Next Generation EU. D'altra banda, tenim l'ordre ministerial que estableix que les actuacions de comunicació relacionades amb l'execució del PRTR han de dur el logotip del govern i el del pla. En aquest cas ja en tenim dos. A més, la Generalitat va crear la marca Next Generation. L'objectiu, ja ho sabeu, és garantir la màxima difusió de tots els fons que arriben a Catalunya a través d'aquest mecanisme i que gestionen les institucions de Catalunya. És a dir, que s'ha fet per tothom, també pels ens locals. Aquí sota teniu els enllaços amb els tres manuals, on hi ha tota la informació de cada institució. De tota manera, si voleu només utilitzar el de la Generalitat, ja recull totes les indicacions dels altres dos pel que fa a l'utilització de cada marca. Ara fem un repàs molt ràpid a aquest logo tan bonic que ens han creat expressament. És un imagotip, que és la unió gràfica d'un símbol i un text format pel nom de la marca i els colors que identifiquen els eixos transversals del pla, que són el blau, el verd i el taronja. El blau per la digitalització, el verd la transició ecològica i el taronja per la transformació industrial. Aquests mateixos colors també poden simbolitzar la geografia catalana. El blau és el litoral, el verd la muntanya, el taronja és l'interior. A més, el logotip està format per 6 quadrats, com podeu veure aquí a la diapo, que estan disposats de manera que aboquen, en algú li aboquen un mapa de Catalunya, hi ha algú que també hi veu una F majúscula de la paraula fons, i hi ha qui també hi ha vist una fletxa cap amunt. Tant és,
L'important és que totes aquestes interpretacions són bones i ens porten a una conclusió, que és que estem davant d'un logotip inclusiu, que accepta tot tipus de lectures, però que sobretot representa que Catalunya, el seu territori, i la seva capacitat de transformació de cara a les generacions futures, que és l'objectiu que ens ocupa a tots. Pel que fa a les xarxes, us demanem que utilitzeu el hashtag CoixinetNGEUCAT a totes les publicacions que feu a les xarxes. Aquí teniu uns exemples d'harmonització de la marca, que veieu que s'harmonitza amb la identitat de la Generalitat, però amb tots els departaments i organismes del govern, tinguin logo o no en tinguin. Tot s'hi val. ¿Vale? Després us presentem aquest altre diapo, que és que, a veure, com us deia, els requisits són jurídicament vinculants. Perdoneu que insisteixi, però és que és molt important, perquè si no ho fem bé, això pot provocar l'inici d'un procediment de reintegrament. Aleshores, per assegurar que complim correctament aquestes obligacions i posar-ho fàcil a tothom, i fem constar tots els logos que ens demanen, el manual de marca de la Generalitat proposa posar els 5 logotips, com veieu en el primer exemple, o el 6 si cal afegir el d'algun ministeri o programa. Ens adaptem, evidentment, a totes les noves normatives que ja sabeu, suposo que us hi heu trobat molts, que tenim clara una cosa i després ens ho van canviant perquè cada ministeri potser diu la seva, que és una mica diferent. No passa res, si teniu dubtes ens els plantegeu i nosaltres mirarem de fer-vos d'intermediaris per aclarir-los. Finalment, aquí us hem posat la següent, així, aquí, els exemples que jo crec que hi ha a tots els que esteu gestionant això, ja ho sabeu, de com s'han de posar els logos en un document administratiu. O sigui, el nom del departament a dalt a l'esquerra, com la pauta habitual que fem servir sempre, i els logos, aquest conjunt de logos que ha creat la Generalitat, bueno, els de la Unió Europea, més el govern, més el de la Generalitat, més el Next Generation Catalunya, sempre els posarem a baix de tot del document. Si ocupa només un full, a sota del mateix full. Si n'ocupa més d'un, els posarem només al final de tot de l'últim full. I ara torno a passar la paraula a la Dolors, que us parlarà dels nivells de control. Gràcies. Hola de nou. Parlarem de... Una vegada hem revisat cada un dels principis transversals, ara veurem i com s'han d'implementar aquests principis, ara veurem els nivells de control que poden exercir-se sobre els fons. El PRTR, amb la finalitat de garantir el més alt estàndard de control i auditoria, desenvolupar un marc molt complet de controls. Això es fa mitjançant la col·laboració de la Unió Europea i de la Comissió Europea, a través d'instruments que s'implementen sobre la base ja existent de la gestió dels fons europeus. Per tant, aquells que ja heu rebut algun control de fons europeus, ja sabeu una mica de què estem parlant. El tema està en que l'MRR fa una mica de reforç sobre aquests controls i el sistema és un xic diferent del que s'estava aplicant en els estructurals. Així doncs, el sistema de control de MRR descansa sobre sistemes de control que ja existien en l'estat espanyol, fent servir eines i procediments i organismes responsables ja en funcionament, però adaptant-ho a un nou enfoc. Hi ha tres pilars essencials, dues ordres ministerials que ja hem anat parlant, l'ordre 1030 i la 1031, i a banda les eines informàtiques de gestió i seguiment del pla. L'oficial és COFI a nivell estatal i a nivell autonòmic tenim el GENEX. Aquest sistema de control s'estructura en tres nivells. Els dos primers actuen de manera concurrent i el tercer ho fa sobre els anteriors. Així tenim el primer nivell, i el segon nivell, que són controls interns. El primer nivell, com a control intern de cada organització, de seguiment i verificació de l'activitat ordinària administrativa, que es realitza per la gestió dels subprojectes, actuacions que es dona habitualment,
i dona seguretat sobre el compliment dels requisits legals, els objectius i la bona gestió financera. Així es requereix la descripció de procediments. És el que dèiem abans. Si en cada principi transversal hem descrit procediments de com implementar-lo, després les unitats o les verificacions que es puguin fer abans d'emetre l'informe de gestió garantirà molt més un bon resultat. Això es farà mitjançant la redacció de guies, manuals, instruccions dins de cada organització amb un pla d'acció per mitigar riscos i derivades dels resultats d'altres fiscalitzacions prèvies. És important revisar fiscalitzacions anteriors de fons europeus, inclús d'altres auditories i verificacions in situ que es puguin haver fet pel compliment de la normativa nacional i europea. Per tant, cada entitat executora i instrumental ha de tenir en compte la necessitat d'un sistema integral de controls de les accions finançades, per tant, fer un seguiment del doble finançament, un anàlisi dels conflictes d'interès, investigació de la corrupció, entre d'altres. I a part, establir unitats de control internes independents perquè verifiquin l'execució d'aquests fons, independents de els òrgans de gestió pròpiament dels fons. Això ja passa o ja és un fet que es demana des de la comissió en la resta de fons de gestió de fons europeus. Per tant, no és una situació pas nova de l'MRR. El que passa és que cal sempre tenir molt, molt de prop les fiscalitzacions prèvies, tenir realment el compliment del resultat de les auditories i les verificacions in situ. A banda, el compliment dels principis transversals és essencial mitjançant els qüestionaris d'autoavaluació que ens donen pistes de quin nivell de risc estem sotmesos en el compliment de la normativa i una gestió ben eficaç dels fons. Aquest control l'exerceix l'òrgan executor, en el cas de la Generalitat, dels departaments i en el cas de l'altre ens executors com les universitats i ens locals, doncs és exactament el mateix. Les eines a utilitzar és COFI, com a sistema d'informació de gestió i seguiment que recull tant les fites i objectius de cada un dels components i monitoritzar el progrés de l'execució de les actuacions. També elabora la sol·licitud de pagament i les remet a la comissió. Després de l'anàlisi ex ante, mitjançant Minerva, que és una eina informàtica de mineria de dades i que té la seva seu a l'Agència Estatal d'Administració Tributària, que hem revisat anteriorment per dur a terme una anàlisi ex ante del risc del conflicte d'interès. Això ens serveix perquè els informes de previsió, tant els trimestrals com els informes de gestió semestrals, garanteixin que els secretaris generals, quan els signin, realment estiguin fent uns informes que reprodueixin amb garantia que els resultats són els adequats. Això què vol dir? És a dir, ells garanteixen que aquell subprojecte pare realment s'ha executat respectant tota la normativa i tots els principis transversals que comporta l'MRR, però sempre agregant la informació del seu temps, dels informes de gestió i els informes de previsions, tant dels subprojectes instrumentals com dels subprojectes de subprojecte. Per tant, és important, abans que signem l'informe de gestió del subprojecte pare, disposar dels previs dels subprojectes instrumentals o subprojectes de subprojecte, si es cauen. És a dir, sempre que aquell subprojecte pare tingui aquesta estructura, no? Informació important és també tenir clara quins són els perceptors finals d'aquests fons per evitar el doble finançament, el frau, la corrupció i el conflicte d'interès.
I actualment, des de la Direcció General de Fons Europeus, hem facilitat un model que ja us ha comentat de la gemma d'informe de gestió que podeu seguir, tot i que no està confirmat per l'administració estatal. I en el moment en què l'Estat tregui un informe de gestió concret, un esquelet, haurà de ser d'aplicació aquell. Però, de moment, entenem que amb el que us hem proporcionat us pot servir d'orientació per anar fent semestralment aquests informes i tenir a disposició dels possibles controls que es caiguin. A banda, també fem un seguiment d'un quadre de comandament del progrés de fites i objectius, i a l'eina Genex hi ha disponible un repositori de tots els documents que requereixen per la gestió dels fons MRR, sobretot respectant els principis transversals que hem repassat anteriorment. Així mateix, existeix el control o la segona capa de control de nivell 2, serien també un control intern dels òrgans independents. En el cas de la Generalitat, aquest control és el que s'exerceix per part de la intervenció general i les assessories jurídiques, bueno, les delegades i les assessories jurídiques, i a nivell estatal és la IGAE. En el cas d'aquest control, s'està fent una revisió de la legalitat sobre els actes d'execució de la despesa i són preceptius i vinculants als seus informes. Les assessories jurídiques, en la seva part, fan aquest control previ en emetre informes i consideracions en el si dels òrgans col·legiats de contractació i en els òrgans col·legiats dels procediments de competència de concurrència competitiva. Igualment, en l'elaboració de la redacció de les bases reguladores s'emeten informes preceptius per part de les assessories jurídiques. Ara bé, sí que és veritat que en aquests casos no són vinculants. Aquests òrgans disposen d'autonomia i independència de la resta d'òrgans de gestió dels fons i per tant, a nivell intern, això serien tots els controls que fins ara disposem. Una altra cosa és el control de nivell 3. El control de nivell 3 estaríem davant de controls posteriors, tant nacionals com europeus, i és el que realitza essencialment la IGAE, que actua com a autoritat de control del mecanisme. Mitjançant auditories, la metodologia de la qual està basada en els fons estructurals, amb la que ja es realitza pels fons estructurals, posant èmfasi, com hem dit abans, en el compliment de fites i objectius. Per això és important que tingueu en compte la guia que es va publicar de la IGAE, del Sistema de Seguiment i Acreditació del Compliment de Fites i Objectius del Pla, que us podrà donar orientacions clares de cap a on, quines són els aspectes que en els que versarà els seus controls, per poder corregir així qualsevol indici de frau, corrupció, conflictes d'interès que se us puguin plantejar. Igualment, les auditories sobre doble finançament i la vinculació de la despesa de l'MRR també són aspectes que la IGAE incidirà. Els agents d'autoritat de control nacional són la IGAE, seguint les indicacions de l'Oficina Nacional d'Auditoria, el Tribunal de Comptes, el Servei Nacional de Coordinació Antifrau i la Fiscalia. I a nivell comunitari tenim la pròpia Comissió Europea, la OLAF, com a Servei d'Antifrau Europeu, el Tribunal de Comptes Europeu i la Fiscalia Europea. La IGAE té la responsabilitat fonamental de control del pla en els nivells 2 i 3, si bé és veritat que les intervencions generals també de les comunitats autònomes respecte
són responsables respecte a les actuacions que duguin a terme els seus òrgans que en depenen. Així, doncs, posar de relleu el contingut de la instrucció de la Intervenció General de la Generalitat de 1 de febrer del 2022, on també aquí veureu els aspectes que cal tenir en compte per controlar les actuacions del pla. La IGAE es pot recolzar en firmes privades d'auditoria per tirar endavant les tasques de control i, per tant, podrà fer la contractació corresponent. Seguiran sempre normes internacionals d'auditoria adaptades a la normativa estatal. I, finalment, dir-vos i comentar-vos, posar-vos dos exemples d'informes de control que ja han escaigut en el si de la Generalitat i han finalitzat. Tenim l'informe 3/2023 de la Sindicatura de Comptes que es va realitzar sobre l'exercici 2021 per la implementació del PRTR Catalunya amb un seguit de recomanacions que són de caire més general i atès que ens trobàvem en un moment d'execució molt incipient. Aleshores, a nivell específic de cada departament no és tan interessant, però sí que us poden també donar pistes. Igualment, tenim l'informe del Tribunal de Comptes, que és un agregat a aquest informe de la Sindicatura, també que trobareu penjat tots dos a la pàgina web, i són de caire una mica més generals. Ara, últimament, estan començant ja haver-hi controls que s'han començat a fer específics de principis transversals. Concretament, fa un mes o un parell de setmanes ha començat un control en un departament sobre la implementació del principi del DNCH. Anirem veient i us anirem informant cap a on van les directrius i quin és el resultat d'aquest control. A banda, també hi haurà control sobre procediments i sistemes que hem comentat abans. Cal tenir molt ben delimitats i escrits aquests procediments per tal de poder demostrar realment quina gestió s'ha fet de tots aquests requisits que cal complir en la execució dels fons MRR. Aquest és l'informe del Tribunal de Comptes que us comentava, que podreu trobar disponible a la web el seu contingut, on el Tribunal de Comptes va destacar per part de la comunitat autònoma catalana un seguit de bones pràctiques, igual que amb la resta de comunitats, i que en principi anirem, si, bueno, podeu trobar el detall i de cada una d'elles. I, per exemple, una de les bones pràctiques és que en els processos d'autoavaluació, els criteris per la ponderació de les preguntes que es fan es van estandarditzar i això facilita una mica la resposta unívoca per part de cada un dels ens executors. Fins aquí la meva part d'exposició. Ara dono pas a la Laura Maza novament, que us explicarà breument els serveis de suport de la Direcció General de Fons Europeus i que segur que us seran de molta utilitat. Moltes gràcies i fins la propera. Sí, efectivament, seré molt breu perquè crec que tots els coneixeu. Comencem per la pàgina web, que m'imagino que a hores d'ara ja us és molt familiar. Aquí, a la nostra pàgina web, bueno, la nostra, perdó, és en la pàgina web fonseuropeus.gencat.cat, per tant, és la pàgina web de tots, no penja de cap departament. Aquí trobareu tota la informació dels fons europeus. És veritat que no només hi ha dels Next Generation, però específicament dels Next Generation hi teniu un visor de dades interactiu, que és un mapa. Perdó, primer sabeu que teniu les convocatòries, que podeu fer una cerca filtrant per quines convocatòries s'han publicat, quines ha publicat l'Estat o quines la Generalitat, quins són els destinataris, és a dir, per perfil, quin tipus de fons volem buscar, si són MRR o REAC, la descripció, etcètera, etcètera. És a dir, aquí teniu tota la informació actualitzada de les convocatòries que estan en marxa. Després teniu un mapa interactiu
Això, bueno, potser a vosaltres no us és, no us afecta tant, però bueno, està bé perquè en aquest mapa hi tenim la distribució territorial que dels fons que intentem tenir bastant actualitzada. De fet, a hores d'ara, les dades estan fins a 31 d'agost, que són les últimes de què disposem. I finalment teniu l'espai gestor, que és un espai dedicat a vosaltres. I aquí tots aquests documents que han fet referència a les meves companyes durant les seves intervencions els trobareu aquí. Bastant, crec que bastant ben indexats. Jo crec que sí, es poden trobar fàcilment. Si no, insisteixo, qualsevol dubte ens el feu arribar. I finalment, la bústia de consultes, que és el canal a través del qual us podeu posar en contacte amb nosaltres, amb aquesta adreça nextgeneration.economia@gencat.cat. Envieu-nos les vostres consultes i intentarem resoldre-les el màxim de ràpid possible. Esperem que no tingueu gaires, que amb la xerrada d'avui us haguem resolt molts dubtes. Ja està, hem acabat aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Laura. Ara dono la paraula a la Gemma, un segon. No marxeu. Hola, doncs bé, gràcies a tots per l'assistència a la sessió d'avui. Només reafirmar el que han dit les meves companyes. Estem aquí a la vostra disposició i, sobretot, utilitzeu els nostres serveis de suport, la bústia, qualsevol dubte ens el traslladeu. També sabeu que estem fent doncs, sessions més específiques d'acompanyament en relació a altres temes, però qualsevol doncs, consulta en aquests marcs de trobada doncs, són benvingudes. I doncs, sapigueu també que estem treballant en una guia sobre controls, val? Que esperem d'aquí a finals d'any poder-la posar a la vostra disposició i que també estem treballant en organitzar unes sessions de trobada conjunta amb tots vosaltres per compartir doncs, dubtes, necessitats, bones pràctiques i que doncs, entre departaments o entre ens instrumentals doncs, puguem doncs, aprendre i copiar doncs, tots els que fan, tots els que els van bé una cosa doncs, per doncs, implementar-ho doncs, ells en el si de les seves organitzacions. La voluntat és intercanviar experiències, compartir doncs, dubtes, bones pràctiques i que amb la finalitat, evidentment, de que la gestió doncs, sigui el més eficaç i eficient i que doncs, davant possibles controls ens sortem tots el millor ben parats possibles. Per tant, doncs, res, aquí ho deixem i esperem que us hagi sigut d'utilitat. Bon dia, fins la propera.